Ei, hola, com va? Espero que a vosaltres us vagi bé. Jo per aquí, com sempre, dibuixant i buscant feina i procrastinant per parts iguals. Aquesta setmana no ha passat massa cosa, llavors tampoc tinc massa cosa d'introducció, així que directament passaré a explicar l'exercici que he estat fent de dibuix, que bàsicament ha estat dibuixar mans. Durant aquesta setmana passada, com s'ha dit, he estat practicant com dibuixar mans, i com vaig dir en el vídeo anterior, la meva intenció era dibuixar... Aquest exercici fos de dibuixar mans i peus. Però és que dibuixar tant mans com peus és molt complicat de per si. Llavors, al final, avui ensenyaré com dibuixar mans i els peus els deixarem per un altre dia, segurament per la setmana que ve. Així que, comencem. Aquesta setmana, doncs, amb dibuixar mans he estat buscant exercicis i he trobat una forma de dibuixar d'un canal que es diu Cicra, que ens ajudarà moltíssim a l'hora de simplificar una mà. O sigui, ajuda moltíssim. És bastant simple i ajuda moltíssim a organitzar per on començar i l'estructura que té la mà. En el vídeo, primer de tot, el que ens diu és que dibuixem, diguem, la mà com plana, com si estigués així. I el que fa és dibuixar una espècie de fulla, com si fos la fulla d'un arbre, més o menys, que això ens servirà de forma base en la qual anirem anant-hi afegint detalls i anar delimitant totes les característiques que sol tenir una mà. Quan tenim la fulla feta, tant la fulla grossa com la petita, dibuixarem el canell, el que és el canell i on comença el braç. Per dibuixar-lo, si us hi fixeu, el canell està una mica descentrat en relació al polze, o sigui, el polze com que sobresurt. Llavors, quan dibuixeu la mà, sempre dibuixeu per aquí recte i després aquí com una mica descentrat, per dir-ho d'una manera, ho estareu veient aquí, perquè així és més realista, s'agafa més a les formes que té una mà realment i ens ajuda molt més. Un cop haguem acabat això, tindrem més o menys el contorn de la mà. I a partir d'aquí el que hem de fer és partir la fulla per la meitat. Perquè si fa no fa, el palmell i els dits tenen més o menys la mateixa mida. O sigui, això més o menys és igual que això. O sigui, es pot trampejar una mica, tampoc és que sigui algo superestricte de que els dits hagin de ser igual que el palmell. No? Si veus que els dits són un pèl massa curts, doncs els allargues. O si veus que el palmell és una mica massa petit, doncs el fas més gros i fas més petits els dits. No passa res, no és una cosa que sigui estrictament exacta. Un cop haguem fet això, dividirem la part de dalt de la punta aquesta per la meitat. I després, cada meitat la dividirem en dos i tindrem els dits marcats. I a partir d'aquí simplement anar afegint detalls, és anar completant el que serien les formes que va tenint la mà i ja està, res més. Simplement que si és el palmell, anar dibuixant el que són les línies de la mà i ja està. I bueno, el que seria el doblet dels dits. I després, si és la part de darrere, doncs dibuixar... Joder, ara no em surt. Dibuixar els... És que vaig buscar com es deia en català i ja no me'n recordo. Artells, els artells, es diuen artells. Doncs marcar els artells i després també l'os de la mà que va cap al canell. També pels dits, no fa falta que sigui així, depenent de l'estil que vulgueu dibuixar, però si voleu que sigui molt més realista, per la part on es doblega, els dits són més amples, per com està format l'os, simplement. És més prim el que seria aquí, i aquí on es doblega és més gran. I ja està, perquè és on hi ha la junta. Petits detalls, però realment no fa falta. Aquest exercici de fer la mà així plana serveix sobretot per entendre més o menys com va la mà, quins ossos té, quines formes bàsiques té.
Però realment quan dibuixem mans normalment no la dibuixem així, o no, sol estar en diferents posicions. L'única cosa que puc dir, i que més o menys també es diuen al vídeo i qualsevol altre vídeo que mireu de dibuixar mans us diuen, és que simplifiqueu en formes bàsiques, és a dir, en geometries. Per exemple, en un dels dibuixos que estareu veient ara he fet una mà més o menys així, com aquesta d'aquí de dalt. Llavors què he fet? Una espècie de romboide, més o menys irregular, i he anat afegint les coses als dits, perquè més o menys amb l'exercici anterior de com és la mà, he anat mirant les formes que té i més o menys com es pot comportar. I després també, si teniu algun problema, us agafeu la vostra pròpia mà, ho proveu i mireu, que és una de les coses que podeu fer. Que bàsicament si no sabeu com és o no teniu algun tipus de referència que hàgiu buscat per internet, simplement podeu agafar la vostra mà i posar-la en posició, fer una foto i ja ho teniu. Bastant fàcil, la veritat. Després també pel puny que seria tancat o cop de puny, doncs també mirar aquesta forma que és com quadrada però que baixa, que puja una mica i baixa, i llavors fas la forma del puny. O simplement, si està tancat, sigui així o sigui per aquí, doncs tindrà en compte les formes. Bàsicament, per dibuixar mans és entendre com la mà funciona més o menys i a partir d'aquí formes bàsiques. Anar a formes bàsiques i anar afegint-hi detalls. Quants més detalls millor. I sobretot practicar molt, molt. Perquè tant una mà pot estar així, a la típica posició de rei d'anime, i que sembli com una espècie de quadrat, com literalment està així, i ser completament pla. Per cert, si dibuixeu una mà així, heu de tenir en compte que el canell té una mica d'elevació, o sigui, no és que tot això estigui completament pla, sinó que és més aviat una forma que fa així. Petits detalls, o sigui, realment l'únic que us puc dir per dibuixar mans són petits detalls o petits trucs que he anat fent servir per anar entenent com funciona. O sigui, us estaré deixant aquí, suposo que alguna mica de speed paint o el que sigui, però si fa no fa, són coses que són petits detalls que s'han de tenir en compte perquè quedi més realista. Però realment no hi ha com dir, no, per dibuixar mans has de fer això, no. Simplement formes bàsiques, intentar agafar una mà i simplificar-la tant com puguis i a partir de la simplificació, tant siguin quadrats com triangles com el que sigui, a partir d'aquí anant-hi afegint. Perquè si fas una mà del tirón, no et sortirà. A mi no em surt. O sigui, zero. O sigui, molt millor formes bàsiques i cap endavant. I fins aquí el vídeo. La veritat no sé si m'ha quedat l'explicació massa a l'aire, diguem. Però com a mínim haureu estat veient alguns dibuixos o com he anat fent alguns dibuixos i suposo que s'entendrà millor. Però tampoc crec que passi res. Abans d'acabar, aquest tutorial l'he tret d'un altre canal de YouTube, com sempre faig, que es diu Cicra. Us deixaré el link al seu canal a sota juntament amb el vídeo d'on he tret la forma per dibuixar la mà, diguem, plana. Us ho deixo tot a baix, si us interessa aneu-hi, està en anglès, com la majoria de canals que dibuixen, o que es poden permetre el temps i dedicació de fer-se un canal i guanyar diners, perquè, a veure, jo això ho faig perquè no tinc feina ara mateix, llavors, I de moment això. També, si voleu veure més contingut que faig, em podeu seguir a Instagram, on penjo els resultats dels exercicis, a Twitter, on dic tonteries i faig retuitear coses que m'interessen o que em fan gràcia, i ara a TikTok em podeu seguir, ja em podeu seguir des de la setmana passada, però ara hi penjo els making of, els speed paints que veureu per aquí, o la grandíssima majoria.
Ara ja podeu veure els de l'Asman, ja farà una setmana que estan penjats. I després també, aquesta setmana passada em vaig ajuntar amb el grup de creadors, que és un grup de gent que es dedica, que com jo es dedica a fer vídeos en català, a fer contingut multimèdia en català, i teniu una llista dels canals al meu perfil de YouTube. O també podeu anar a buscar a la seva web, a creadors.tv, i seguir a gent que us agradi o simplement per donar suport a la comunitat de youtubers que estem fent contingut en català, que som uns quants, però no som massa coneguts. I fa falta que la gent ens conegui. I ja està, i ja sabeu, si us ha agradat, doneu-li like, comenteu si teniu algun dubte, compartiu i sobretot subscriviu-vos. Vinga, ens veiem!